Jo vaig començar a jugar a futbol als 16 anys. I vaig començar aquí a Tarragona, amb un equip que es deia USFEAC. No era del Nàstic, però el Nàstic se deixava les instal·lacions per poder entrenar i jugar. El va fundar un matrimoni que era valencià. I aquella gent van ser els que van pagar els equipatges, o sigui, es van desvivir, no? Però clar, quan la senyora es va quedar embarassada, pues van dir que ho deixaven. Llavors, clar, ens vam tindre que espavilar i després me'n vaig anar a Reus a jugar durant un any allà a Reus. Estant a Reus, va vindre l'Espanyol a jugar amb naltros allà a Reus i allí, bueno, en teoria, me van fitxar, però que no era una fitxa. L'únic que em van dir que si volia anar a jugar amb elles. Com que a mi m'agradava el futbol i m'agrada, doncs me'n vaig anar allà a jugar a Barcelona. L'any 73 ja me'n vaig anar cap allà i vaig estar, doncs, 18 anys. La família, doncs, no els hi va caure gaire bé, sobretot el meu pare. I, en canvi, la meva mare sí. I, bueno, me va costar poder anar a Barcelona perquè el meu pare era molt racista. D'això d'anar a Barcelona, a veure en qui anava, a veure què feia allí, en qui estava. En aquella època era normal, però, bueno, jo vaig ser més dura que ell i me'n vaig anar a jugar a Barcelona. Nosaltres jugàvem en camps d'arena, de pedra. Ja podies caure que jugàvem sangrant. Quan anàvem als camps, la majoria eren homes que venien a mirar i ens deien de tot. Que sí, teníem que anar a casa a rentar els plats, que vaya tetas que tienes. De fet, de coses n'he fet un munt. He fet una miqueta de rem. Vaig ser campiona de Catalunya de llançament de pes. També vaig fer el llançament de disc, però aquí no vaig arribar a ser campiona de Catalunya. També vaig fer la travessia del port i, bueno, també he portat la víbria de Tarragona. Porto un pas de Setmana Santa, del gremit de marejants. A l'any 81 es va intentar de fer la primera Copa de la Reina, ni que no, encara no estigués federat, però se va fer aquí a Tarragona. Van vindre equips d'arreu d'Espanya i arreu d'això ja va començar el futbol femení a aixecar cap. Les que vam lluitar perquè això s'aixequés no s'ho han valorat, m'entens? Sí que doncs se va fer la primera copa d'aquí, ningú n'ha fet cas, realment ningú ha fet cas, sobretot la federació. No ha fet cap reconeixement a persones que gràcies a elles hi ha hagut el futbol femení. I això és molt lleig. Molt lleig, perquè nosaltres per jugar a futbol s'ho teníem que pagar tot. Per exemple, a l'Espanyol hi havia famílies que ens ajudaven, posaven els cotxes per poder anar als desplaçaments. Jo veig que el futbol femení actualment tenen que donar gràcies a nosaltres. Ho repetiré cada vegada que ho pugui dir. Per això t'he dit que me sembla molt bé, hi ha grans equips, però sempre i sempre tenen que recordar que és gràcies a les persones que van lluitar perquè elles estiguin on estan. Les nenes d'ara, doncs, ja als col·legis ja les estan introduint. Hi ha futbol 7, futbol 11, llavors ja veus nenes que ja els hi veus que inclús els pares les acompanyen en entreno. Jo a aquestes nenes l'únic que els hi diria que s'entretinguin a jugar a futbol, que passin olímpicament de lo que digui la gent, que això és molt important, i que la gent parli el que vulgui. I si els hi agrada bé, si no, doncs que no vinguin a un camp de futbol.